Hola a tots! En aquest videotutorial aprendrem a dissenyar una peça d'escacs amb Tinkercad. Concretament, en aquest vídeo aprendrem a dissenyar un peó. Recordeu iniciar la sessió per poder accedir a la vostra compte de Tinkercad. Per fer un projecte nou, farem clic a Crear un diseño. A la part de la dreta tenim les formes bàsiques, que anirem arrossegant fins al plànol de treball. Començarem agafant un cilindre. Podem girar la càmera fent clic amb el botó dret del ratolí i movent el ratolí a la vegada. Clicarem al quadrat blanc del centre per poder modificar l'alçada de la figura. Li posarem una alçada de 2 mil·límetres. A continuació, agafarem un altre cilindre. A aquest cilindre li modificarem les mides de la base i li posarem de 19 per 19. L'alçada d'aquesta peça serà d'1 mil·límetre. Per poder posar el segon cilindre a sobre del primer, el primer que haurem de fer és aixecar-lo 2 mil·límetres. Estirem de la fletxa de color negre que surt a la part superior de la peça i l'aixequem fins que vegem que indica 2 mil·límetres sobre el terra. A continuació, seleccionem les dues peces i fem clic a Alinear. Haurem de clicar les dues boletes del mig que hi ha a la part del terra per poder-les posar al centre una sobre l'altra. Per últim, seleccionarem les dues peces i farem clic a Agrupar perquè s'ajuntin una amb l'altra. Busquem la geometria de la mitja esfera. També pujarem aquesta peça 3 mil·límetres, ja que en total el que portem fet mesura 3 mil·límetres d'alt. Fem clic a l'eina d'Alinear i col·loquem aquesta mitja esfera a la part central. Quan ho tinguem tot col·locat, ho seleccionem i fem clic a Agrupar. Ara dibuixarem el cos del peó aquí a sobre. Arrosseguem la geometria del cilindre i li canviem les mides de la base. Les posarem de 15 per 15. Directament seleccionem les dues peces que portem fetes. Recordeu que el podem seleccionar dibuixant un rectangle amb el ratolí i fem clic a Alinear. Igual que abans, clicarem les boletes negres del mig fins que aquestes es posin grises. Un cop hem acabat, fem clic a fora i mirem des del costat. Podem ajustar l'alçada d'aquest cilindre. Ho seleccionem tot dibuixant un rectangle en l'aire amb el ratolí i fem clic a Agrupar. Busquem una peça
anomenada paraboloide. L'arrosseguem i ajustem les mides de la base. Les posarem de 12 mil·límetres per 12 mil·límetres. Aixecarem aquesta nova peça uns 9 mil·límetres. I per posar-ho al centre, ho seleccionem i li donem a alinear. Podem acabar d'ajustar amb el ratolí l'alçada del paraboloide. Nosaltres la posarem a una distància total de 15 mil·límetres del terra. Quan ho tinguem tot, ho seleccionem i li donem a agrupar. Agrupar serveix per ajuntar les peces que tenim posades perquè després no se'ns desenganxin cada cop que vulguem treballar amb elles. Ara buscarem una esfera. L'arrosseguem a l'apartat del plànol de treball i li canviem les mides. Les posarem de 15 per 15. Fem clic al quadradet blanc del mig per poder canviar l'alçada de la peça. També l'haurem de posar a 15 mil·límetres. Aixequem l'esfera a una distància d'uns 15 mil·límetres del terra. Ho seleccionem tot i li donem a alinear. Al igual que hem fet abans, fem clic a les dues rodonetes negres que apareixen al terra. Ara, amb molt de cura, seleccionem només l'esfera i amb la fletxa negra que surt a la part superior, la pugem. Nosaltres la pujarem a una distància aproximada de 24 mil·límetres. Quan ho tinguem tot, ho seleccionem i li donem a agrupar. Per últim, col·locarem un cilindre a sota de l'esfera. Canviarem l'alçada del cilindre a 2 mil·límetres. La base del cilindre, que fa 20 per 20 mil·límetres, també la modificarem. Canviarem els números 20 pels números 12. Aixequem el cilindre a una distància entre 15 i 20 mil·límetres. Haurem de fer que el cilindre quedi a la part inferior de la nostra esfera. Li donem a alinear i cliquem les dues boletes negres del mig. Sempre que ens equivoquem, podem fer clic a la fletxeta de retrocedir i modificar l'alçada o les dimensions de la nostra peça. Nosaltres acabarem d'aixecar el cilindre a 20 mil·límetres del terra i després repetirem l'acció de donar-li a seleccionar i alinear. Acabem d'aixecar el cilindre i quan ho tinguem tot, ho seleccionem i li donem a agrupar.
Ja tenim el nostre PO acabat. Si volguéssim modificar el PO tot junt, ho podríem fer. El cliquem i li ajustem, per exemple, l'alçada perquè sigui una miqueta més baixet. Podem canviar el color d'aquesta peça fent clic a la rodona de color que hi ha a sobre de la paraula sólido. Per duplicar, podem fer clic a la icona que hi ha al costat de la paperera i així tenir moltes més peces iguals. Us animeu a fer la resta de peces del taulell d'escacs? Recordeu que per poder canviar el nom del nostre projecte, fem clic al nom que surt a dalt a l'esquerra i posem el nom que nosaltres vulguem. I fins aquí arriba el nostre tutorial. Moltes gràcies per seguir aquesta activitat.